Observatori de dalt de la muntanya, les 2:06 de la matinada. Què? S'acosta un meteorit? No pot ser! Ah! Missió especial. Beverly Hills, les 7:05 del matí. Noies, no noteu res estrany? Oh, i tant que sí. És impossible no adonar-se que avui t'has llevat amb uns cabells que fan por. Em refereixo a alguna cosa de la casa. Alguna cosa que no hi és. Vols dir els pares, les normes i la responsabilitat? Exacte! No hem de fer els deures. Podem dinar a l'hora d'esmorzar? O esmorzar a l'hora de dinar. Ens podem fer la manicura cada dia. O bé 2 cops al dia. I podem anar a comprar sense parar. Qui és vostè i què hi fa aquí? No veu que estàvem somiant despertes? No us devíeu pensar que algú us deixaria viure aquí soles, oi que no? Doncs la veritat és que sí. Quina imaginació que teniu! Doncs no, sóc la Mirna Bisbottom, antiga agent de la GUP. L'organització m'ha encarregat que us faci de mainadera. De mainadera? Val més que tanqueu la boca que encara us hi entraran mosques. Perdoni, però nosaltres no necessitem cap de mainadera. Doncs es veu que en Jerry opina que sí. I ara que veig com teniu la casa, he de reconèixer que té tota la raó. Una mainadera? Però si ja som adolescents. Precisament per això hauríeu de refermar el vostre sentit de la responsabilitat. Si compliu les meves normes, ni ho notareu, que hi sóc. Quines normes, exactament? Si no és que sou en alguna missió, el toc de queda serà a les 9. No consumireu menjar porqueria. I no podreu parlar per telèfon fins que no hagueu acabat de fer els deures. No pot ser, sisplau, això no, el telèfon no, és terrible. No pot ser, que no ho veu? Què farem si rebem una trucada important? Sí, per exemple, una trucada d'un noi. Ah, sí, ja me'n descuidava. Res de nois. Bon dia, noies. Espero que hagueu... Una mainadera! Una mainadera! Com Sí. s'havia acudit enviar-nos aquella dada? És horrible! No la vull tornar a veure més! Gràcies, Gladys. Calma, sisplau. Deixeu-me que us ho expliqui. La presència de la senyora Bisbottom no és un càstig. Sé que no us ho creureu, però us l'he enviat pel vostre bé. No m'ho crec, no pot fer així. Va, ja n'hi ha prou. Ja sé que teniu moltes ganes de ser independents, però ara us heu de centrar en la missió. Durant les últimes 72 hores s'ha detectat una activitat meteòrica molt estranya. Estels fugassos. Això li sembla estrany? El que és estrany és que gran part d'aquests meteorits han arribat a la Terra. L'últim ha destruït un important observatori astronòmic. La majoria de meteorits són petits com una pedreta i es desintegren quan entren en contacte amb l'atmosfera. O sigui que aquests devien ser enormes. Exacte. És per això que creiem que aquest fenomen no és aigua clara, que diguem. Doncs som-hi. Qualsevol cosa que no sigui haver de tornar amb aquella mainadera em va bé. Perfecte, doncs. Gladys? Distribuint dispositius. Les botes magnètiques que us permetran caminar sobre superfícies metàl·liques. El perfum de la reina del gel, que pot congelar qualsevol objecte. I un altre dispositiu. Oh! Ens dona un cotxe? Potser li perdonarem que ens hagi enviat una mainadera. És un comandament que connecta directament amb la senyora Bisbottom. No l'afecten les interferències de cap mena. El senyal lluminós indica que teniu un missatge. Mira que bé, just el que ens faltava. Espero que durant aquesta missió us sapigueu comportar com cal. Recordeu que representeu la UP, l'Organització Mundial per la Protecció de la Humanitat. Sí, això ja ho sabem. Oh, un altre meteorit. De pressa, pugeu a la nau. Quina nau vol dir?
i sempre la Sam. No et diré pas que no. Un meteorit! Ve cap a nosaltres! Intentaré calcular-ne la trajectòria. Es dirigeix cap a Moscou. Mantingueu el ritme! Si voleu ser cosmonautes, heu d'estar en forma! Vinga, vinga, vinga! No us adormiu! Anem massa a poc, no hi arribarem. Que no? Ara veuràs, activant proporció màxima. Perdoneu. Ja hi som més a prop, ara l'hem de congelar. Sí, sortirem amb les botes magnètiques. T'hi pots acostar una mica més, sisplau? Això, Rai, tant com vulguis. Perdoneu! Tan a prop tampoc calia! Ho sento, ara anirem més a poc. Molt bé! Ja gairebé hi som! Només una miqueta més a prop! Molt bé, para! Deu segons per l'impacte! I un, dos, i un, dos, i un... Vinga, som-hi! Tirem-li les ampolles! Sou molt valentes, noies. Els meus alumnes i jo us donem les gràcies. Oh, no ha sigut res, és part de la nostra feina. Mireu això. Ostres, aquest telemirallet no ha acabat d'anar a l'hora. No són els telemirallets, és el meteorit! Mireu! Vaja, que estrany. I tant. A veure què ens en diuen Jerry d'això. Institut de Beverly Hills, les 12:22 del migdia. Només m'ho sembla a mi, o en aquesta missió hi ha alguna cosa que no acaba de quadrar? Sí, és estrany, oi? Que cap dels nois russos que els hi hem salvat la vida ens hagi demanat el número de telèfon. No, vull dir que l'objectiu dels meteorits són persones relacionades amb l'espai. Sí, és veritat. Primer l'home de l'observatori i després els cosmonautes. Per què deu ser això? Oh, sisplau, digueu-me que són imaginacions meves i que la nostra mainadera no ens està cridant. Ja que m'he pres la molèstia de preparar-vos un berenar ben nutritiu, com a mínim hauríeu pogut pensar en portar-vos-el. Però és que... No vull sentir cap però. Sam, pollastre amb enciam, clover, roast beef amb pa de sègol. Que sóc vegetariana, jo. Bé, doncs, entrepà vegetarià amb pa de motllo sense crosta. No hi ha dret. La vida és així. I ara estudiar. Vinga. Ah, què farem? Això és humiliant. Penseu que podria ser pitjor, almenys no ens ha vist ningú. Prendre. A mi m'encantaria que la meva mainadera em portés al berenar. Ah, però si jo no en tinc, no tinc mainadera com a mínim des que tenia 6 anys. Escolta, bé, ara he de contestar el telèfon. Pel que sembla, el tros de meteorit que m'heu enviat havia estat exposat a un camp magnètic molt potent. Un camp magnètic el poden generar moltes coses. Sí, com per exemple un ressonador de flux magnètic 4000, i n'hi ha un en una estació espacial internacional que justament han tancat fa poc. Però si ara ja no hi ha ningú, qui els llança els meteorits? Si hi ha extraterrestres! Només hi ha una manera de saber-ho. Caram, costa de creure. De debò que hi vivia gent aquí? Sí, i ara ja sabem per què van tancar l'estació. La van tancar perquè es troba en una òrbita que s'està desintegrant. I això no és bon senyal, oi que no? Doncs no. Oh! Mireu!
He de confessar que no me l'imaginava ben bé així, aquest lloc. Oh, aquesta decoració està passadíssima de moda. Mireu, algú els hi deu tenir mania, aquests pobres Són nois. tots astronautes. Aquest és el cosmonauta rus que hem salvat. I aquest és l'astrònom de l'observatori. Està clar que algú se'n vol desfer. Mireu! Aquest és Enric Rickerson, icona del pop i astronauta. Oi que és guapíssim? Doncs a la meva carta astral és un malson. Jo la conec, a vostè. És Lady Luna, una astròloga molt famosa que surt a la tele. No m'ho puc creure! Quan vaig trucar al seu programa, el seu contestador em va dir que trobaria l'amor de la meva vida. I l'he trobat 6 vegades! Totes tres sou encantadores, encantadores de debò. Benvingudes al meu amagatall celestial. És molt acollidor, però ja ho deu saber, oi, que aquesta estació espacial es pot convertir en una gran bola de foc en qualsevol moment? Àries està a la casa de Saturn, maca, esclar que ho sé. Tinc el temps just d'acabar abans de tocar el 2. D'acabar el què? El pla per venjar-me de l'últim equip que va viure a l'estació espacial. Un equip que m'hauria d'haver inclòs a mi. Ai, valdrà més que els deixi córrer temps, aquests plans. Tots els planetes estaven perfectament alineats, però llavors una vulgar estrella del pop em va prendre el lloc. Però ben aviat aprendrà que qui juga amb un cometa es crema. Així que és vostè qui llança els meteorits a la Terra? Exacte, que llesta que ets. I tot plegat ho fa perquè no la van triar per una missió espacial? Segons la meva carta astral, era el destí que em corresponia. I ara aquell noiet sense talent me les pagarà. Sense talent? Enric Rickerson és un cantant i un ballarí boníssim, o sigui que pari de parlar-ne malament. Oh, ja estan cegues, pobretes! No m'hi veig! Ai, què ens ha fet? Només és una mica de pols d'estrella. Ara només veureu estrelletes i així em deixareu tranquil·la. No se sortirà amb la seva! Em sap greu desenganyar-te, però totes les cartes astrals que he fet diuen que sí. I no s'equivoquen mai. Ah, no! Ai! Només he hagut de fer alguns canvis. Ara ja tinc una llançadora espacial per mi sola. Aquest meteorit va directe a Beverly Hills. A Beverly Hills? Podria destruir un barri sencer, incloent-hi el centre comercial, el gimnàs i el saló de bellesa. Tranquil·la, he perfeccionat el sistema de selecció d'objectiu. El meteorit només destruirà la residència d'aquell cantant. I hem d'arribar abans que el meteorit! Segons els meus càlculs, és pràcticament impossible. Ah, sí? Per què? Ho diu la nostra carta astral? No, perquè m'emporto la vostra nau. La meva està variada i no es pot arreglar. I no em vull perdre l'últim boom de la nostra estrella del pop. Adéu! Aquestes estrelletes no em deixen veure res. Hem de fer alguna cosa. De pressa. No podríem obrir una finestra? Esclar! Tens raó, intentem-ho, de pressa! Activeu els cascos! És una bona manera de netejar la casa. Houston, tenim un problema. Més ben dit, tenim 2 problemes. O aconseguim tornar a posar la nau en òrbita, o aviat serem espies a la graella. Ai! Activant coets propulsors! Oh, res, no ha servit de res. Els escuts no funcionen. Clover, intenta rectificar la trajectòria. Els ordinadors no responen. Potser podríem fer servir la potència auxiliar. Ara! No! I si sortim a fora i l'empenyem? Ja està, tinc una
Quedar-nos aquí i acabar torrades com un bistec no és tan mala idea. Estic molt disgustada, noies. Com pot ser que hagueu deixat escapar aquella dona? No m'ho puc creure. Teniu sort que només sigui la vostra mainadera perquè si fos el vostre superior. Ah, per cert, ara aquí penso, i si no vaig equivocada, avui encara no us heu raspallat les dents. D'acord, ja ho farem. Ens pot deixar aquí mateix. Ha arribat l'hora que entri en acció Mart, el déu de la guerra i la destrucció. No pot ser! Les meves prediccions són infal·libles! Caram, noies, ha sigut increïble. Us en dec una. Accepto que em donis les gràcies per tot el que tu vulguis en nom de totes tres. Què et sembla si quedem per sopar avui? D'acord. Això no ho deien les cartes astrals! Ho heu espatllat tot! Em fa l'efecte que no les havia interpretat bé. Jo li predic que anirà a la presó. Ben mirat, potser sí que me les hauria de tornar a estudiar. No m'estranya que els astròlegs de la tele tinguin mala fama. L'hem d'agafar. On es pensa que va? Coses me n'he desfet! S'equivoca. Asseguri's que no té ningú al darrere abans de parlar. Donem-li una bona lliçó a aquesta senyora. Qui li havia de donar la lliçó aquí? No sabeu la quantitat de coses que s'arriben a aprendre entrenant-se amb gravetat zero? Nosaltres també la podem desafiar, la gravetat. Impressionant, però jo tinc una cosa molt més poderosa. Poder estel·lar. I ja sabeu quina és l'estrella més potent de totes, oi? El Sol! Us ha durat molt la bona estrella, però em sembla que ja se us ha acabat. Però, què passa? Ui, quina mala sort. El sol s'ha post. No ho havia previst? Vaja, quin desastre! Mart deu estar retrocedint. No sé vosaltres, però jo quan es posa a parlar d'astrologia no entenc res. Queda una estona pel toc de queda. Ja hem fet els deures i hem agafat l'astròloga guillada. Podríem demanar una pizza, sisplau? Mirna, que no hi és? En voleu una de familiar amb xampinyons i olives i extra de formatge, oi? Jerry! On és la senyora Bisbota? M'hi he repensat. Això de la mainadera era excessiu. Com que heu demostrat que sabeu demanar ajuda quan la necessiteu de veritat, crec que podeu viure sola. Però Què? heu de saber que li he demanat a la Gladys que us vigili una mica. A la Gladys? I com s'ho farà? Bé, si em perdoneu, em vaig arreglar, que he quedat amb un noi. Atenció! Tancament automàtic. No estàs autoritzada a sortir.